Ei, hola companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Com deia l'Eugenio, jo soy el Rio de Janeiro. Vinga. Va, tira. Diu que anava un home amb tren, així asseguts. I davant se li va seure una dona. Com fa això? Les finestres, les ventanilles. I davant se li va seure una noia amb una minifalda i sense calces. I l'home se l'anava mirant i la dona indiscretament diu: què mira vostè? I l'home, esclar, i sense calces, no, diu, jo amb la vagina faig moltes coses, No, sí. I vol que li piqui l'ullet? Sí, la dona amb la vagina, fa... Caram. Diu, vol que li tiri un petó? Però amb la vagina. Sí, diu, així, i ostres, i ara, vingui, així, un to sensual, un to sensual, vingui, vine, diu, si vol, m'hi pot posar 2 dits a dintre. Diu, no fotis que també sap xiular! I ja està, Mare de Déu, que animal. A reveure. Marc. No. Vale, siau. Va.